Elements vinculats a la Setmana Santa presideixen i decoren la sala d'actes del Museu Bíblic Tarraconense, ara reconvertida en un centre d'interpretació d'aquesta expressió cultural i religiosa fortament arrelada a Tarragona. La idea és aprofitar aquest espai de nova creació com a punt de partida d'una ruta que connecti les diferents esglésies de Tarragona, on les associacions de la Setmana Santa guarden els seus misteris. El projecte l'impulsen el Museu Bíblic i l'Agrupació d'Associacions de Setmana Santa de Tarragona i es concep com un museu atomitzat que contextualitzi la Setmana Santa tarragonina i que desplaça la idea de crear un museu específic. El que estem és revaloritzant la ruta de la Setmana Santa, incardinant-la al patrimoni de la ciutat, a la topografia de la ciutat. I dona la circumstància que aquest projecte, que jo deia, és desitjable perquè és molt interessant, al damunt és més sostenible que crear un macromuseu, sí, que descontextualitzat aquestes imatges de les seves esglésies perden, enteneu, el seu sentit. L'espai de Setmana Santa que s'inaugura al Museu Bíblic consta d'un audiovisual que explica el sentit bíblic, cultural i social d'aquesta expressió religiosa, un conjunt de fotografies, cartells i postals històriques i una col·lecció de miniatures dels passos tarragonins. Servirà per contextualitzar una visita a la qual s'espera poder incorporar l'església de Sant Agustí al gener i la resta d'espais pels vols de la Setmana Santa que ve. L'idea és d'aquí uns mesos poder inaugurar Sant Agustí la segona fase de museïtzació. Les altres esglésies estan museïtzades força, per tant, és una cosa que hem anat fent durant aquests últims anys. Falta Sant Agustí, que hi haurà una mica de cada església, de cada entitat, d'acord? I l'idea és aquesta, donar una altra oferta turística a la ciutat, una altra oferta cultural. El projecte preveu promoure una ruta guiada per a turistes, però també impulsar tallers pedagògics i divulgatius adreçats al món acadèmic.